Doncs trobar-la va ser un regal, perquè era un repte enorme. Vam fer un càsting a Catalunya i estàvem buscant coses molt específiques. Primer un físic, no valia qualsevol físic. És a dir, teníem un any pel davant per entrenar, però clar, no podíem convertir qualsevol cos en un atleta d'elit. Després estava buscant algú que tingués una qualitat interpretativa que pogués... Una actriu que fos capaç d'improvisar, que és un talent que no tots tenen. I per tant jo necessitava que per molt que jo escriguís un text, l'actriu fos capaç d'estripar-ho i fer-se seva l'escena i improvisar al final. No? Jo creia que tot el que li passava a la prota ho havia de passar pel cos, l'actriu. No valia jo que escrigués un text i que ella l'executés únicament. Llavors l'Alba, en aquest sentit, tenia aquest talent i va fer un càsting extraordinari. I recordo perfectament que quan va acabar el càsting jo vaig enviar-li un WhatsApp al coguionista, al Pol, que és la meva parella també, i li vaig dir: la tenim.